Doncs que aquesta llum que han pogut anar seguint ens serveixi per il·luminar-nos també nosaltres durant l'any. Quin goig he donat tornar-se aquí amb vosaltres. Un altre cop, veure que un any més Matadepera ens rep amb tanta alegria i il·lusió. Per aquesta il·lusió i per aquest amor que hem vist aquí a Matadepera, amb Melcio, amb Baltasar i jo mateix, i tots els nostres patges, us deixarem aquest vespre tots els regals que portem per vosaltres. Aneu a dormir ben d'hora, perquè així us semblarà que demà matí arriba més de pressa i tindreu abans els regals. Moltes gràcies per la vostra rebuda i fins l'any que ve. I en arribar a Jerusalem, van veure el nen amb Maria, la seva mare. Es van postrar a terra i li oferiren presents, or, encens i mirra. Un cop van acabar, van prendre un altre camí per a tornar al seu país.